És una part de mi, l'amagava dins i ara vol sortir. És una part de mi que he d'aprendre a lluir. Una part de mi, l'amagava dins i ara vol sortir. És una part de mi. He parlat sense pensar, més d'un cop no us he escoltat. Avui divendres es publica el disc Les coses que som del grup Quilòmetre Zero, tot i que ja ens van avançar alguns temes com Em quedo, la cançó que obre el disc, també cançons com Va canviant i aquest Part de mi. Ara podem escoltar de dalt a baix les 10 propostes musicals del seu nou projecte. Avui passa pel tic-tac de Ràdio Argentona amb Marcel Figueras, que és un dels components del grup, el teclista, concretament. Marcel, molt bon dia. Bon dia, bon dia. Com anem? Soc el guitarrista, per cert. Ah, guitarrista! Doncs mira, teníem la informació. No, resulta que el teclista també es diu Marcel. Ah, mare, vaja. No, ens passa sovint. Us passa sovint, doncs mira, estic més tranquil, Marcel. Marcel, gràcies per acompanyar-nos a Ràdio Argentona. Ja el tenim aquí, no? Sí, ja el tenim aquí. Jo estic, porto tot el dia. Bueno, a mi em va costar dormir, per cert, perquè estava nerviós, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. T'anava a preguntar això, no? Com són aquestes hores prèvies a la publicació d'un disc? Doncs, bueno, estàvem allò... És que al final, clar, portem tant de temps treballant amb el disc, és que portem un any sencer treballant en el disc, que ja les tenim més que escoltades, i és allò que estàvem allò impacients perquè sortís ja, i és com les hores prèvies van ser allò missatges i missatges de vinga, va, queden 3 hores, queden 2 hores. I no, molt emocionant. A dia d'avui el consum de la música gira molt a l'entorn d'aquestes plataformes, Spotify, que estan confeccionades a través d'algoritmes. Vosaltres també feu aquesta crida que facin pre-save perquè així us ajuden i tot plegat? O enteneu la història o passeu olímpicament? No, a veure, no hi passem olímpicament, però tampoc és allò que ens hi obsessionem amb el tema. Òbviament el pre-save ens ajuda moltíssim perquè després quan surt el disc tot això compta com a reproduccions i les llistes s'omplen de temes nostres, no? I això sempre és bo per l'algoritme, però bueno, al final nosaltres també estem bastant preocupats per fer la música que ens agrada i per centrar-nos en això, i després tot l'altre ja vindrà. Heu fet 3 avançaments. Quina ha estat la resposta per part del públic? Doncs la veritat és que bastant bona i bastant sorprenent, perquè, a veure, hem canviat bastant el rotllo respecte a l'EP que vam fer anteriorment, i llavors ens arriscàvem una mica a que el públic que teníem, entre cometes, que tampoc és molt ampli, no, ara mateix, però el públic que teníem s'allunyés una mica del que estava escoltant fins ara, no? Però no, tot el contrari, sembla que ha agradat inclús més i aquest disc estava bastant esperat. Aquests avançaments serveixen com a indicador, no?, de com funciona el projecte o no? Exacte, sí, no, ara buscàvem aquestes sonoritats molt més electròniques i molt més, bueno, barrejar l'electrònica amb l'orgànica és el que volíem una mica aconseguir en aquests nous treballs, més que tanta organicitat. Ara feia referència al vostre públic, no? Però per qui no us conegui encara, qui sou els Quilòmetre Zero i d'on sorgeix el nom i la iniciativa, com neix el grup? Mira, doncs nosaltres som un grup de 7 membres que el 2021 ens vam reunir, 2020-2021, allò just després, encara estàvem en pandèmia potser, perquè li van regalar un poema a la cantant, a la Mireia, i va decidir musicar-lo, i a partir d'aquí va buscar músics i va crear aquest projecte, no? I a partir d'aquí, durant tot aquest temps ens hem anat coneixent, no només tant com a músics, sinó com a persones, no? Hem viscut moltíssimes coses i bueno, d'això al final ha sortit aquest disc. Ha sortit aquest disc perquè parlem de coses que ens han passat al final. En aquest procés de coneixement personal entre el grup, qui és el més person de tots? El més person? Doncs mira, potser el trompeta. El trompeta. L'Albert, que és un tio de València. Clar, això no ho he dit, nosaltres som de moltes... Clar. I dels països catalans, al final. Tenim gent de València, tenim de Tarragona, tenim gent de Casserres, jo sóc del Papiol, tenim gent de Barcelona, etc. I això, el més person potser és el valencià, el trompeta. No li direm. Què? Que no li direm pas. No li direm, vale. No ho escoltarà això, jo crec.
I com ho feu? Clar, entre un i l'altre hi ha tanta distància, com ho feu per assajar, per compondre, no sé, per tirar endavant el projecte? Sí, no, a veure, al final, dic que som de llocs diferents, però tots estem per Barcelona, vivint, menys la trombonista, que és de Tarragona, però bueno, és un moment, un cot de cotxe ve cap aquí, i avui en dia, amb les xarxes socials, amb el WhatsApp, amb internet en general, és que estem més que comunicats tot el dia. Per tant, sou quilòmetre zero, no? Exacte, podríem dir que som quilòmetre zero, totalment. Les coses que som és el títol del vostre disc. Quina és la idea que gira al voltant del nom? No sé si estem davant d'un disc conceptual. Doncs bastant no conceptual com a un concepte concret, sinó, hem aconseguit plasmar coses molt allunyades del que creiem que se solen escriure les cançons dels gèneres que escoltem, no? Que no hem volgut escriure d'amor, no hem volgut escriure que si m'has trencat el cor, que si no sé què, sinó que hem volgut escriure simplement del que hem sentit i de les sensacions que hem tingut. I les cançons al final es basaven en una idea, rotllo, doncs mira, jo m'he sentit així en aquest moment i escrivíem al voltant d'això. Un dels darrers temes, si no vaig errat, és el Part de mi, que ha servit per obrir l'entrevista. Quina és la història que ens voleu explicar? Doncs, en Part de mi, bàsicament volíem expressar això de que a vegades volem aparentar ser coses que no som i al final, sent nosaltres mateixos és la manera més autèntica, no, de mostrar-nos i això volíem transmetre. Acabeu el disc amb una cançó que es diu Quina merda. Aquí què? Què passa? Doncs mira, enganxant-ho amb el que m'has preguntat abans de qui és el Més Person, aquesta cançó la va escriure el trompeta, l'Albert, i en un dia que estava molt enfadat amb el món, i realment és una història real, que es va deixar les claus dins de casa, que la moto no li engegava, que no sé què, i es va posar a escriure i va escriure això, Quina merda, és una cançó super desenfadada per acabar el disc, que és un ukelele i la veu, i ja està. Però tot i així l'hem arreglat per tocar-la en directe i crec que serà molt divertit aquell moment, el concert. Treballeu les lletres o les composicions també pensant en la sonoritat que hauria de tenir el directe? 100%. O sigui, nosaltres sempre... a veure, clar, quan tu fas una cançó la penses per gravar-la, però sí. De seguida et ve el pensament de, ostres, aquesta quan la toquem en directe ja tinc una idea de què fer en el directe, de com tocar-la i de com variar-la perquè soni així. I una mica van de la mà, no? En aquest disc que estreneu avui, amb quines col·laboracions heu tingut l'oportunitat de treballar i què és el que han aportat al projecte? Doncs, mira, a nivell interpretatiu tenim una col·laboració que ja la vam escoltar, va canviant, que és la Gemma Humet, i després hem pogut treballar, sobretot amb productors, amb el nostre productor, que és el Toni Benlloc, que ens ha ajudat en tot el procés de producció i de composició inclús del disc, que sigui un crac, i no, hem pogut gravar tant amb l'Edu Núñez, amb el Fidel, amb el Mix by Quique, amb la masterització de Cat Mastering i amb l'Antoni Laguna, que ens ha fet la mescla. O sigui, aquí un munt de gent hi ha pogut participar. Quan proposeu a altres artistes, cantants, músics, sobretot cantants, no? Com pot ser l'aportació de la Gemma Humet, amb aquestes col·laboracions, us posen condicions o accepten ja de bones? O les rebutgen? Doncs la veritat és que en cap tipus de condició. O sigui, vam pensar... de fet, jo penso moltes vegades que la col·laboració l'has de necessitar a nivell interpretatiu, la cançó ho necessita a nivell interpretatiu. I vam composar la cançó pensant en que la Gemma hi cantaria en aquesta cançó. És a dir, no és una qüestió de la Gemma ens donarà més visualitzacions o tal, sinó que la cançó realment ho demana. I llavors, doncs això, la Gemma, tot el contrari, ens va facilitar tot el que va poder la gravació del tema i la va interpretar a la seva manera, cosa que agraïm moltíssim. L'altre dia també parlava amb un cantautor, component de grup, i parlàvem de que en el món musical, a part de presentar els singles i un disc,
no renegava, però parlàvem de que també hi ha d'haver aquest videoclip, que de vegades fa més nosa que no pas servei, però hi ha de ser, no? Amb Quilòmetre Zero també sou partidaris de treballar videoclip, que de fet doncs, també em presenteu, eh? Sí, nosaltres amb cada tema, de moment, fins que hem tret el disc, hem tret un videoclip perquè pensàvem que anés acompanyat d'una visual, no? Diguéssim que les cançons era un punt a favor i sumava més que no pas... sumava. I de fet, tot i així, per aquest àlbum, tenim els 3 videoclips que ja havíem tret i hem volgut fer un lyric video, no un videoclip del Suc de Pinya. Un vídeo de la lletra. Exacte, que hem acompanyat amb unes imatges d'uns aneguets i això, que ja, si busqueu pel YouTube ja veureu, és molt divertit. Estic mirant, sí, molt divertit. Sí. Però videoclip com a tal, de moment, dels 7 temes nous, no?, que composen l'àlbum, no hem volgut encara llançar cap videoclip i no descartem més endavant fer un videoclip d'alguna de les cançons. Ara, mira, podríem dir que fa un parell de mesos que, tot i que ha fet calor, ha acabat l'estiu, no? S'acaba, diguem, una mica la gira de concerts. Com ha estat el vostre estiu? Doncs prou mogut. Ens hem mogut bastant per Barcelona. Hem fet 3 o 4 concerts. Després inclús hem anat a França a tocar, que ja és el segon cop que hi anem, a Argelers. Hem anat a Agramunt, vam anar, i segurament me'n deixo moltíssims, però no ens hem pogut moure bastant. A Tarragona també hem anat, vull dir, no hem parat. I quina agenda teniu de cara als propers mesos? No sé si algun proper per aquí a Argentona, al Maresme... Doncs mira, el pròxim concert, que és un dels més importants, és la presentació del disc que fem el dia 9 de novembre, a la Nau, al Poble Nou, a Barcelona, que ara mateix estem dedicant totes les nostres energies en això, i a partir d'aquí, amb aquest concert volem obrir la llauna de contractacions de cara ja al 2024. Doncs vinga, anotat a l'agenda el 9 de novembre a la sala La Nau, que bé, no para d'acollir concerts i que també servirà per presentar aquest disc de les coses que som de Quilòmetre Zero. Exacte. Marcel, tinc la mala costum per acabar de demanar-vos quina de les cançons escolliries del vostre últim disc per tancar l'entrevista i per què seria especial per tu? Vale, doncs mira, nosaltres sempre ho diem amb la cantant, que estem allò parlant contínuament, que cada setmana jo tinc un tema preferit del disc, i és diferent. I aquesta setmana quina és? Aquesta setmana i com a menys tema, a mi m'agrada molt la Fins aquí, que es fa especial per mi perquè la vaig composar jo i la vaig produir juntament amb el Toni, però vaig estar molt involucrat en el procés de producció i m'ha agradat moltíssim el resultat que hem obtingut. I de què ens parles amb Fins aquí? Doncs Fins aquí parlo al final que sempre ens estem posant metes hosti, quan d'aquí 3 anys arribaré a no sé on, o m'estic pensant que ara mateix estic cultivant i sembrant per després recollir, i potser al final ens oblidem del que estem visquent ara, no? I que potser va bé un dia dir, mira, fins aquí, i aquí m'està bé quedar-m'hi durant una temporada i ja veurem què passa, no? Home, doncs està bé el missatge, no? Perquè oi que costa fer les coses i sembla que sembla que la vida està agafant el tarannà de xarxes socials, no? Aquesta rapidesa inútil i poder això, no? Fins aquí, assaborir el moment i després ja veurem, no? La idea és aquesta, sí. Doncs vinga, va, m'agrada molt el missatge. Doncs fins aquí que serveixi l'entrevista amb en Marcel Figueras. Moltes gràcies per acompanyar-nos, molta sort amb aquest nou projecte i una abraçada a tu i a la resta del grup. Igualment, una abraçada. Com fer-ho millor o pitjor, és que mai m'he dit és això el que vols, col·leccionant intents, fent prova i error, però avui no em cal apostar-ho tot. He decidit arribar fins aquí, que potser demà no ho veig així. He decidit arribar fins aquí, quantes coses
deixar-ho tot i sortir corrents. I és que mai m'he dit que podria passar si ho tinc al punt de mira i acabo fallant. Potser és que res és tan important. He decidit arribar fins aquí, que potser demà no ho veig així. I he decidit arribar fins aquí. Quantes coses queden per sentir. Volia tornar a